La tercera edició del Rally de la Terrissa de Quart, el Gironès, va obrir la temporada del Campionat de Catalunya de Ral·lis de Terra. La prova era puntuable, a més del Campionat de Catalunya de Ral·lis, per la Copa de Catalunya de Ral·lis de Terra i l'Open Catalunya de Ral·lis Sprints de Terra. Organitzat per l'escuderia Peu a Baix, el rally constava de 2 trams, Sant Cristòfol i Quart, els quals els prop de 30 vehicles participants havien de fer 3 passades fins a completar 60 quilòmetres cronometrats. El secretari general de l'esport, Ivan Tibau, es va encarregar de donar la sortida a una prova que va plegar un gran nombre d'aficionats. Bueno, el suport és total, no? A vegades no és suport només econòmic, suport moral, estar al costat de la gent. Jo crec que aquí, avui mateix, en aquesta prova, tenim un exemple de clubs i entitats amb la federació al darrere que tiren endavant projectes, Campionat de Catalunya de Terra, on hi ha una grandíssima participació, on hi participaran, per sort, grans esportistes catalans que ajuden encara a donar més nom a la prova, com ja la Laia Sanz i com Nani Roma, que crec que els he recordat i els he dit a ells, els he agraït que estan en aquests ratllis, ajuda molt a la nostra promoció de l'esport, són referents i avui aquí, que estiguin aquí presents, farà que tota la base i tota la gent d'aquí propera estigui més present aquest ratll. Nani Roma, amb Pilar Barceló de copilot, va guanyar la prova. El campió de l'últim Rally Dakar, amb un Mini Cooper Countryman, va dominar el rally des de l'inici, marcant l'escratx en les 6 especials. Esquerra 4 més per dins, final, resant per l'esquerra 50, esquerra 4 final, tanca el final resant. Bé, doncs el rally ha anat bé, era la primera cursa que feia després del Dakar, per tant, després d'uns mesos tornar a entrar en competició està bé. Ha estat un rally molt maco, molt ben organitzat, l'escuderia Peu a Baix, ostres, ho han fotut molt bé. Complicat al final, perquè els 2 últims trams ha plogut molt i realment era molt estret, uns trams molt tècnics, de conduir molt, i content, hem guanyat, per tant, bueno, creuem els dits, segueix fins totes les curses que vaig fer l'any passat, més les que hem començat ara, les hem guanyat i esperem seguir així. Segur que costarà seguir guanyant sempre tot, però en tot cas contents i està bé començar l'any als ral·lis, en aquest cas el Campionat Català així. El segon lloc del rally va ser per Carles Llinàs i Joan Torra, amb un Mitsubishi Evo 10. Els actuals campions de Catalunya van rodar a un fort ritme, però van quedar finalment a 1 minut i 13 segons dels guanyadors. Com a resultat hem d'estar contents. Un segon lloc i havent-hi en Nani Roma, un professional, diguéssim, del volant, nosaltres hem d'estar contents. El resultat, segona posició, està molt bé. Hem tingut petits problemes, però que en definitiva tampoc ens han perjudicat tant com per estar descontents. I per l'altre, per al vehicle, ha anat tot perfecte. Els tramos eren complicats, el primer, la part nova era complicada, però, de fet, era complicat per tots i hi havia unes miques de trampes, diguem-ho així, però hem d'estar contents del resultat. Ara, quan ha plogut, s'ha dificultat una miqueta més, però això feia que fos més divertit. La tercera posició del podi se la van adjudicar la parella formada per Xavier Domènech i Luca La Rosa. Amb el seu Mitsubishi Colt van arribar a ser segons en un tram i van lluitar pel segon lloc, tot i que problemes en els darrers trams els van fer perdre molt de temps. L'Open de Catalunya de Ral·lis de Terra el van guanyar Alejandro Molina i Laura Camps, que amb un Ford Focus 1.6 van ser els primers en 2 rodes motrius. Molina i Camps serien 6ens a la general i es van adjudicar més la Challenge Foc Extreme. Bueno, hemos empezado un poco probando el coche, no sabíamos muy bien cómo iba a ir porque no lo habíamos probado mucho, ella ni siquiera se había subido y bueno, bien, nos hemos amoldado bien, el tramo nos encantaba, es muy técnico y bueno, nos ha ido muy bien. Pere Rovira i Marta Illa, també amb un Ford Focus 1.6, van acabar en segon lloc, a 6 segons dels guanyadors, després de marcar 2 scratch. Rovira i Illa van ser segons també a la Challenge Foc Extreme. La tercera posició del podi en l'Open va ser per Abel Alonso i Josep Otero, amb idèntica muntura. Tercers a la Challenge Foc Extreme van acabar la cursa a 24 segons dels guanyadors. En aquesta categoria, Laia Sanz abandonaria la cursa per una sortida de carretera en el primer tram de la jornada. La propera prova prevista del Campionat de Catalunya de Ral·lis és el Rally Patxala-Pineda, sobre asfalt, que es disputarà el 29 de març.